Bueno, el equipo lo ha intentado. Creo que en la primera parte no hemos estado, hemos cometido algunos fallos que no sabemos cometer y eso nos ha hecho ir perdiendo el descanso. La segunda parte sí que hemos estado mejor. Y bueno, hay una pérdida en los últimos minutos nos ha hecho no poder llevarnos la copa. No, l'equip ha estat espectacular. Era el partit que volíem, hem competit al Barça els 40 minuts, portàvem tota la pretemporada treballant, corrent per arribar a aquest moment i endur-nos el partit i així ha estat. Estic molt, molt feliç per l'equip, pel club, perquè s'ho mereixem. Ens ho mereixem i aquesta afició espectacular també s'ho mereix.